La cabra serafina. Un llibre amb text de Blai Senabre i il·lustracions d'Anna Font. Això era i no era una mare que tenia tres filles. Una filla major, una filla mitjana i una filla menuda. Un dia, la mare, que havia de passar tot el dia fora, els va dir «Podeu jugar al jardí i on vulgueu, però, sobretot, sobretot, no obriu la porta i no baixeu al soterrani, d'acord? Sí, mama, no patisques. De veritat? Que sí, mamà, vés tranquil·la. La mare se'n va anar tranquil·la i confiada i les tres filles es van quedar jugant. Però al cap d'una miqueta, la germana major es va preguntar per què la mare no volia cobrir en la porta i baixar al el soterrani. Això devia ser perquè allí guardava els pastissos que havia fet i no volia que se'ls menjaren. Així va dir a les germanes que anava per aigua i... Va obrir la porta, va baixar al soterrani i en això es va sentir una veu que deia «Jo sóc la cabra serafina de la serra del Pinar!» ah! I per cridar et menja el Sebastegà. I se la va menjar. Al cop d'una miqueta, la germana mitjana, en veure que la major no tornava, va pensar que potser havia desobeït la mare i va voler anar a buscar-la. Li va dir a la germana menuda que anava a per aigua i... va obrir la porta... Mm va baixar al soterrani i en això es va sentir la veu que deia Jo sóc la cabra serafina de la serra del Pinar ah! i per cridar et menja sense mastegar ah! i se la va menjar. Al cap d'una miqueta la germana menuda en veure que les altres no tornaven va pensar que potser havien desobeït la mare i va decidir anar a buscar-les i... Mm... Va obrir la porta, va baixar al soterrani i en això es va sentir la veu que deia Jo sóc la cabra serafina de la serra del Pinar ah! i per cridar et menja sense pastegar i se la va menjar. Quan la mare va tornar a casa i va veure que les filles no estaven, de seguida va sospitar què havia passat. Va anar a mirar i allí, just davant de la porta que baixava al soterrani, estaven les marques de les tres filles. La mare, espantada, va eixir al carrer i va demanar auxili. Un caçador que venia del bosc li va preguntar què passava i quan li ho va explicar, el caçador va decidir ajudar-la i va obrir la porta i... va baixar al soterrani i en això es va sentir la veu que deia Jo sóc la cabra serafina de la serra del Pinar i per cridar el menja sense mastegar i se'l va menjar. La mare continuaba demandando auxili y por allí van pasar todas las personas más valientes del pueblo. el policía, la bombera, el ferrer, la carnicera, el sastre, la señora alcaldesa pero la cabra serafina esmenjaba a todo el monte en sebastián ñam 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 no quedaba prácticamente ningún al pueblo. Quan la mare ja no sabia què fer, va sentir una veueta. Eh, senyora, eh, sóc jo, la formiga. Jo la puc ajudar. Però com m'has d'ajudar tu, una formigueta tan xicoteta? Si per així han passat les persones més valentes i ningú ha pogut fer res. Deixem i ho sabrà. Però la formigueta xicoteta no va obrir la porta va passar per baix i va començar a pujar pel cos d'aquella cabra. Primer per la peungla i després per la pota i la cuixa, fins que va arribar a la panxa i va començar a fer-li cosconelles. Amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, i la cabra reia i reia i reia. Ha, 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 I la formigueta li va fer tantes cosconelles i la cabra va riure tant que va arribar un moment que va esclatar. Bam! va reventar de riure i d'allí dins van eixir tots la senyora alcaldessa, el sastre la carnicera, el ferrer la bombera, el policia el caçador i per descomptat les tres filles després el sastre va treure fil i agulla i li va cosir la panxa a la cabra la filla menuda va agafar un poal d'aigua freda i li va abocar damunt Plas! I quan la cabra Serafina va obrir els ulls, la mare li va dir «Escolta, cabra, perquè cada vegada que algú obri la porta i baixa al soterrani, tu te'l menges sense mastegar?» «Ho faig perquè no tinc cap amic. Quan algú obri la porta, jo dic el meu nom per a presentar-me, però com que tots criden, jo m'espanta i me'ls menge. «Mira, a partir d'avui», va dir la mare, «tots serem amics». Cada vegada que algú obriga la porta, quan tu diràs el teu nom, ningú cridarà, sinó que et pegarem un beset. I per això, des d'aquell dia, cada vegada que algú obri la porta i baixa al soterrani, s'escolta una veu que diu «Jo sóc la cabra serafina de la serra del Pinar, i qui vinga a veure'm, un beset m'ha de pegar!» Mua! I aquest conte s'ha acabat. Fait.